Nosaltres tenim aquí un parell de dies a l'AMPA que hi ha una persona dimarts i dijous, de 4:30 a 5:30 poden venir, però rebem molta, a través, per exemple, del correu electrònic, que és el que hem treballat nosaltres, rebem molts comentaris, moltes demandes de necessito, o quin dia podem fer, o quan es fa... Demandes en aquest sentit que per nosaltres també és molt més fàcil, perquè podem reduir el nombre d'hores que estem físicament a l'AMPA i també podem ajudar a les altres famílies a qualsevol hora des de casa. També és veritat que per exemple, des de l'Ajuntament l'any passat es va fer formació per les AMPAs per ampliar, i no només el correu electrònic, a través d'un Facebook o d'altres tipus d'aplicacions, i jo crec que ens falten uns anys perquè noves generacions que ja han crescut amb aquestes tecnologies enganxin a l'AMPA.